Honorable vicepresidenta del govern, secretari general, directors, senyores i senyors, bon dia a tothom i benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Avui presentem una jornada de matí-tarda amb intervenció de molts ponents amb la finalitat de fer una àmplia difusió sobre el projecte de llei de simplificació de l'activitat administrativa de l'Administració de la Generalitat i dels governs locals de Catalunya i de l'impuls de l'activitat econòmica, que actualment es troba en tràmit al Parlament de Catalunya. Haig de dir que no hem tingut massa temps per organitzar-la i en aquest sentit agraeixo molt l'esforç de tots els ponents i la seva gran disponibilitat a la proposta que els hem formulat sense massa marge de canvi. Per a mi, com a directora, és un plaer comptar amb tots vostès. Aquesta és una iniciativa del Govern de Catalunya que s'impulsa des de la vicepresidència amb la finalitat de continuar amb el compromís de simplificació ja iniciat amb les lleis òmnibus en el seu moment. Tal com els comentarem al llarg de la jornada, el projecte de llei té uns actors que són els ciutadans en general, les empreses en particular i les administracions públiques, tant de la Generalitat com de les administracions locals. Es tracta d'un impuls a la reactivació de l'activitat econòmica des de la simplificació de molts tràmits, de tots els tràmits que es generen i que es regulen per les administracions públiques. Així doncs, es tracta de repensar per simplificar. Per aquest motiu ens acompanyen les administracions públiques catalanes, però també, i de forma especial, les entitats representatives empresarials i les entitats representatives de les associacions municipalistes. Tot seguit, els vull comentar com hem previst l'organització i desenvolupament de la jornada per tal que sigui àgil i flexible. Obrirem la jornada amb un ponent de la Comissió Jurídica Assessora a qui li hem demanat la seva opinió d'expert sobre el projecte i especialment els punts que ell creu que seran positius i els que es podrien millorar en el marc del propi debat parlamentari. Gràcies, senyor Joan Manuel Reiter, per acceptar el repte. A continuació, hi haurà dues taules rodones en la sessió del matí. A la taula 1, la declaració responsable i la comunicació prèvia, comptem amb els ponents senyor Xavier Bernadí, senyora Rosa Maria Díez, senyor Moisés Bonal i senyor Oriol Mir. En la taula 2, avaluació de l'impacte de l'aplicació de la llei al món local, en el que comptem amb els ponents senyora Eugenia Revilla, senyor Francesc Esteve, senyora Maria Petra Sainz, senyor David Garrofer i senyor Alfredo Galán. A tots vostès, moltes gràcies per la seva disponibilitat per a participar. Així mateix, agraïm la col·laboració del senyor Ramon Prat Bofill, subdirector general de Relacions amb el Parlament, que moderarà i coordinarà les dues taules. La sessió de la tarda es reprendrà amb la taula rodona 3, que tractarà sobre la simplificació administrativa. Estarà coordinada i moderada pel senyor Agustí d'Uribe i comptarà amb els ponents senyor Xavier Oriós, senyor Xavier Forcadell, senyor Salvador Guillermo i el senyor Josep Ramon Fuentes. Al finalitzar cada taula rodona s'ha previst uns 15 minuts de debat. Els animo a que hi participin activament en els debats. Així mateix, hem demanat als dos moderadors que ens ajudin a fer les conclusions de la jornada que farem al final de tot. Desitjo que els hi sigui útil, que ens ajudi a tots, tant els que estan presents com els que ens estan seguint des de Girona i Lleida, així com els que ho fan per videostreaming. Els hi demano que ens ajudin a fer un pas endavant cap a la simplificació, valorant adequadament els efectes que se'n derivin. No voldria acabar sense agrair l'esforç de les persones de l'Escola d'Innovació i Qualitat en la Formació que són responsables de l'organització de la jornada, concretament la senyora Silvia Alonso i la senyora Anna Arriaga.
Donem, per tant, inici a la jornada amb la intervenció de la vicepresidenta del Govern, honorable senyora Joana Ortega, que en farà la presentació.